Perquè volem que els altres nens tinguin el mateix que nosaltres. Perquè som solidaris. Perquè no vull que la gent es quedi sense aliments. Perquè alguns no tenen res. Perquè amb la teva ajuda farem feliç a molta gent. Perquè ells ho farien per tu. Perquè som bona gent. I ells també. Perquè volem ajudar els que ho necessiten. Perquè jo en tinc, però ells no. Perquè volem que els altres nens tinguin el mateix que nosaltres. Avui per tu demà puc ser jo. Perquè no vull que la gent se quedi sense aliments. Perquè arriba el Nadal. Perquè volem ajudar els que ho necessiten. Perquè volem que siguin feliços. Perquè hem d'ajudar a la gent que té problemes. Perquè volem expandir l'alegria. Perquè no volem que ningú pateixi. Perquè som bona gent i ells també. La campanya del pot s'organitza en moltes escoles de tot arreu, generalment en els dies previs de Nadal. L'objectiu és recollir aliments i altres productes per a institucions benèfiques que els reparteixen a les famílies amb necessitats, o bé els fan servir ells mateixos en menjadors socials, cases d'acollida, etc. El pot fa referència que els aliments que recullen han de ser de llarga durada i generalment es demana per quilos o pots. 1 quilo d'arròs, un pot de llegums,